començar el tema 6. Quina màquina! Anem a escoltar aquest vídeo. Invents per a l'estiu. A l'estiu fa calor. De vegades és asfixiant. Per això algú va inventar els invents refrescants. El més simple, una meravella. Es tracta del ventall. Barnilles amb una tela, obri, agita i aire fresc tindràs. I quan ja es va aprendre a utilitzar l'electricitat, es va inventar el ventilador, que és útil de veritat. Són unes aspes que giren mogudes per un motor. Mouen aire i es respira, si és molta la calor. Però el més actual, l'invent més aconseguit, és la solució final per a la calor de l'estiu. És un invent ideal? Ja t'ho has imaginat? Sí, això és el genial aire condicionat. Bueno, pues així tenim 3 tipus de màquines, més senzilles i menys senzilles com l'aire condicionat. I anem a començar a saber què són les màquines. Diu, les màquines són objectes que serveixen per a realitzar tasques. Estan formades per peces i poden ser simples o compostes. Les màquines simples, que no són més importants o menys importants, perquè, per exemple, una màquina simple és una roda i sense elles no podria anar un cotxe. El trencanous, com podríem trencar la nou si no fos una màquina simple, o un tobogan, una màquina superxuli i superimportant. El balancí, per exemple, és un altre tipus de màquina simple. Quines són les màquines compostes? Les que estan compostes de moltes peces. Per exemple, una tauleta tàctil o una bicicleta té roda, té manivellar, té pedals, té rodins. Un cotxe està també compost per moltes peces. O una llevadora o rentadora. Ara hem d'escriure si són màquines simples i màquines compostes i, a més, el nom de la màquina. Per exemple, això és una pinça. I quin tipus de màquina és? Molt bé, és una màquina simple. Encara que tinga moltes peces, però és molt simple. Això és un mecanisme. Això és una pala. I la pala és una màquina simple. No per això és menys important. Si no tenim una pala, com anem a excavar? La moto. La moto és una màquina composta perquè té un muntó de peces, veritat? Té rodes, té manillar, com la bici. O el tricicle o patinet. Este patinet, encara que no siga motor, també és una màquina composta. No és un patinet, és un patinet. Patinet. I és una màquina composta. També la calculadora. Calculadora. És una màquina composta. Té un muntó de peces i microchips interns per a fer sumes i un muntó d'operacions super difícils. Què més tenim per ací? Una excavadora. És una superpala, però amb moltes peces. Per tant, és una màquina molt bé composta. Ahí està. Perfecte. Ja tenim fet això.
Anem a veure la pàgina següent que ens diu l'exercici 2. Diu, escriu el nom de la màquina que apareix desmuntada i explica per a què s'utilitzaria. Després, digues per a què creus que serveix cada peça. Bueno, això jo crec que té pinta de per les mànegues estes que les agafem i les utilitzem un munt en classe. Efectivament, són les tisores. Unes tisores. I és una màquina simple, però és molt important, perquè si no tingueren tisores, com anem a tallar un munt de coses que necessitem? Diu, fes les accions de les imatges i després explica què has fet en cada cas unint amb les fletxes. Per exemple, perforar. En aquest cas, utilitzaríem la perforadora per a perforar. Enroscar i desenroscar. La botella d'aigua l'enrosquem i la desenrosquem. I per últim, obrir i tancar. Molt bé, obrim i tanquem el grifo per a que isca o que deixi de córrer l'aigua. Perfecte, i ja tindríem sabut què són les màquines simples i compostes. Anem a conèixer-les un poquet més. Diu, al parc trobem moltes atraccions que són màquines com la engrossadora, les engrossadores estes, el balancí o el tobogan. La carraca, que fa un soroll tremendo, és una màquina amb la qual podem fer música. Mon pare sempre compra una carraca per a Nadal. La càmera fotogràfica digital és una màquina que serveix per a fer fotografies. Aquesta és una màquina composta. I la bàscula també. Aquesta bàscula, sobretot, és una màquina en la qual podem conèixer la massa del nostre cos, que ara és millor no utilitzar-la. El microones. El forn microones és una màquina moderna amb la qual podem calfar els aliments. Inclús n'hi ha alguns microones que poden utilitzar-se com a forn. I això és una màquina supercomposta. I ja està tot per avui. Besitos a tots i a totes.